Comencem en aquest nou webinars La Nau, que se titula Present i futur de les arts escèniques, renovació o pandèmia. I en aquesta ocasió, abans de tot, sí que volia recordar-vos a tots que la sessió serà gravada i que es farà pública a través dels canals de difusió de la Universitat de València. Recordeu, per favor, tindré apagat el micro i la càmera. Podeu participar, per suposat, a través del xat i respectant sempre les normes i resta d'assistents. Els comentaris i les qüestions enviades al xat es tractaran de resoldre en la mesura que siga possible a la fi d'aquesta conversa. I bé, amb nosaltres tenim a Roberto García i a Laura Monrós. Faré una xicoteta presentació d'ambdós. Roberto García és el director adjunt d'Arts Escèniques de l'Institut Valencià de Cultura des de 2017. És titulat superior per la ESA de València i ha desenvolupat el gruix de la seva carrera com a dramaturg i director escènic, encara que va començar treballant com a actor, aleshores coneix molt bé el teatre, en algunes companyies valencianes i també és autor de guions audiovisuals. Ha escrit, dirigit i publicat més de 40 obres des del 93 i ha rebut distincions i reconeixements tan importants com el Max a millor autor en català per Bessos en el 2000, el Premi Abril al millor espectacle de la temporada per Moby Dick en el 2008 i l'Art de la fugida en el 2009, que va rebre així mateix el Premi Abril al millor autor, o el Premi Maxop de les Arts Escèniques de la Generalitat Valenciana al millor autor per Pica Ratja Tritura en el 2005, que també va ser nominat a espectacle revelació en els Premis Max. Les seues obres s'han representat en països com Finlàndia, Itàlia, Mèxic, Xile, Colòmbia, Puerto Rico, l'Argentina, i entre els seus últims treballs destaquem Oral, en el 2007, els citats Moby Dick, 2008, i L'Art de la fugida, en 2009, Eufòria, 2011, Reset, en 2012, Cyrano de Bergerac, 2013, i La guerra dels mons, 2.0, 2016. Laura Monrós, que també iniciarà la conversa amb Roberto García sobre aquest tema de la pandèmia, la renovació dels arts escènics, és professora titular del Departament de Filologia Anglesa i Alemanya de la Universitat de València, on dirigeix el grup d'investigació Literature, Arts and Performance. La seva investigació se centra en les arts escèniques del segle XIX a Gran Bretanya, tema sobre el qual ha publicat extensament. És també Honorary Research Associate de l'Archive of Performance of Greek and Roman Drama de la Universitat d'Oxford pel seu treball sobre la recepció de la mitologia clàssica grecollatina en aquesta tradició. Des de 2015 és la responsable de l'Aula d'Arts Escèniques de la Universitat de València, del Servei de Cultura, des d'on ha impulsat la creació del grup de dansa de la universitat o el club de debats en arts escèniques. Jo us dono la paraula, m'eclipse, i perquè la conversa és vostra i la temàtica, per suposat, també és vostra. En aquest webinar, com dic, parlarem dels efectes de la pandèmia que ha afectat tantíssim a la cultura en general i, sobretot, en el cas de la indústria de les arts escèniques en particular. La comunitat valenciana, però també suposa que en tot el món, en realitat. Bé, doncs, Laura, si vols començar tu. Sí, moltes gràcies, Adela, per la presentació i gràcies, Roberto, per la teva presència en el webinar. Yo quería comenzar el seminario simplemente recordando dónde estábamos. Yo creo, Roberto y yo, si no recuerdo mal, el jueves 12 de marzo de 2020, que era en el Rialto, en el Teatro Rialto, en la función de Godó, de Julie Disla y de Jaume Pérez, donde organizamos, bueno, además de tener una función especial para nuestros alumnos de la titulación, organizamos una sesión de debates del Club de Artes Escénicas con Manuel Barberá como invitado y todos nos preguntábamos qué iba a pasar al día siguiente, cuándo podríamos volver al teatro, cómo podríamos volver al teatro y bueno, recordando aquel montaje, la descripción que todavía tenéis en la web del Instituto Valencià de Cultura, he leído dos cuestiones
que me parecen muy interesantes para iniciar el debate hoy o la conversación, además bueno, algunos titulares de la prensa de entonces y de la prensa de hoy que creo que nos pueden ayudar a, si no a entender la situación, por lo menos a comentarla. Y una de estas cuestiones, la primera era cuánta realidad es capaz de soportar la ficción, cuánta ficción es capaz de soportar la realidad. Y no sé, parece que eran preguntas proféticas, Roberto, en aquel montaje o en la presentación de aquel montaje. Totalment. Totalment, sí, me'n recorda perfectament perquè, a més, ese dia tots teníem com l'ombra, no?, del que anava a passar, no? La pandèmia anava avançant d'una manera exponencial i l'espectacle de Godot, bueno, la lectura tan personal, tan interessant, no?, de Jaume Pérez i Juli Disla a partir del clàssic de Beckett sobre el tema de l'espera, sobre el tema de la barreja entre ficció i realitat, aquests intèrprets que eren espectadors que estaven infiltrats entre el públic, no?, i se queixaven d'esta espècie d'eterna espera, no?, que és el mateix que viuen els personatges d'Esperando a Godot, no?, de Samuel Beckett. I aquesta cosa, aquest preàmbul distòpic que estàvem vivint, que estava a l'espectacle i que després viuríem absolutament ja, no en la ficció, sinó en la pròpia realitat, cadascú de nosaltres. O sigui que sí que és veritat que l'espectacle tenia una sèrie d'elements i de temes, no?, que eren com profètics, no? I aleshores, bueno, pues sí, ese va ser l'últim dia, l'espectacle estava, el pati de butaques estava ple, recorde que el col·loqui postfunció va ser molt ric, molt interessant, i sobrevolava aquesta sensació del que anava a passar de manera absolutamente inminente. Sí, y bueno, y pensando un poco en la realidad que vino entonces y la realidad que tenemos ahora, que desde luego sí que vamos, yo creo que fue algo profético, algo especial también lo que se vivió aquel día en la sala, con la incertidumbre, ¿no?, de lo que iba a pasar, pues he recopilado algunos titulares de la prensa digital de entonces y algunos titulares de la prensa digital de ahora que creo que también nos pueden un poco ayudar a continuar esta conversación y quizás a que surjan algunas cuestiones dentro del público que tenemos hoy en este webinar y el público cuando lo vea en su versión en diferido en el canal de la NAU. Estos titulares son, por ejemplo, estos de 2020, Teatro a domicilio a prueba de coronavirus. Esto fue publicado el 13 de marzo de 2020 en el día La Opinión de Tenerife. La cuarentena despierta la creatividad del diario Sur, el 16 de marzo, ya en pleno confinamiento. El Liceo levanta el telón virtual por culpa del coronavirus, el 18 de marzo, también de 2020. El 19 de marzo se nos preguntaba levantar el telón, teatro en tiempos de coronavirus. Y luego, ya ahora en 2021, algunos de los otros titulares que nos hablan de la actualidad de las artes escénicas en España y en Europa son, por ejemplo, los estrenos teatrales que no fueron debido a la pandemia, o teatros en pandemia entre el miedo al virus y la necesidad de cultura. O los productores de cine y teatro reclaman vacunas contra la COVID para sus actrices y actores. O el teatro francés, y ahora ya pensando en positivo, el teatro francés se reinventa en la pandemia y sus intérpretes actúan en escaparates de tiendas de moda de París. Con todo esto, y bueno, uno que especialmente me gusta, que es el aula de teatro de la Universidad de Vigo, en el campus de Ourense, que dice: el aula de teatro del campus llena plazas a pesar del COVID. Roberto, yo quisiera quizás comenzar esta conversación pensando en los retos a los que se han enfrentado las salas, las artes escénicas en general, compañías, todos los agentes de la profesión desde el inicio de la pandemia, porque desde la universidad, y luego también comentaremos sobre esto, también nos hemos, desde el aula de artes escénicas, enfrentado a unos retos pues muy particulares y desconocidos, claro, hasta el momento.
Sí, bé, escoltant els titulars ha sigut com viure d'alguna manera com una regressió a aquests primers moments en què estàvem literalment en estat d'alarma, no només perquè el govern havia decretat l'estat d'alarma, sinó perquè encara que estàvem físicament confinats, hi havia una sensació d'hiperactivitat mental, sobretot des del món de la cultura, per a tractar d'adaptar-nos, d'adaptar formats, d'inventar nous formats, i jo crec que va haver una certa histèria, no? Fruit d'aquesta necessitat humana, no? de comunicar-nos, no? I comunicar-nos des de la cultura. Ese subidón de la digitalització, no? Que ara mirat en una certa perspectiva, crec que després d'un any i poc més pense que s'han posat les coses al seu lloc, no? I una d'elles que m'agradaria posar en valor és que l'experiència digital no és comparable a l'experiència en viu o presencial, no? Sobretot, bueno, pel meu cas, no? Si parlem d'arts escèniques. És a dir, posar en valor la naturalesa presencial de les arts escèniques. Què passa? Que fa milers d'anys que l'ésser humà fa teatre i dansa davant dels altres i, per tant, una pandèmia no canviarà això. Com a molt, allò digital s'ha incorporat, això sí, amb més força a les dinàmiques, diguem, organitzatives, reunions, etc. I també a la part de comunicació. I també és veritat, i ahir sí que nosaltres des de l'Institut Valencià de Cultura vam encetar, però sobretot per generar feina entre el sector, alguns formats que són, per dir-ho d'alguna manera, cosins germans de les arts escèniques, com és l'audioteatre, que de fet encara continuem amb aquestes iniciatives, o la videodansa, però sí que és cert que fruit de la ressaca de la pandèmia, fins i tot en la part presencial i física de les arts escèniques, sí que hem hagut de tirar d'imaginació i fer coses, això que has comentat, que m'ha semblat molt estimulant, no? Lo dels actors en els escaparats, no? També el tema de l'espai públic, no? És a dir, noves maneres més enllà de la sala a la italiana convencional, en el cas de les arts escèniques, d'arribar a la gent, no? D'arribar al públic. Però estem parlant d'una connexió en present i en viu, que és això que caracteritza les arts escèniques respecte d'altres formats de la cultura que estan magatzemats, ja siga, per exemple, l'audiovisual o fins i tot, per exemple, el llibre, no? La narrativa que està en paper. Per tant, bueno, jo crec que la digitalització ha enriquit el que és l'experiència cultural, la comunicació, les ferramentes de connexió, però bàsicament el caràcter presencial i viu de les arts escèniques es manté i la necessitat del públic de recuperar aquesta experiència en viu és una cosa que podem veure amb teatres plens. Per exemple, nosaltres fa una setmana que vam acabar Dansa a València i vam tindre problemes no per mancança de públic, sinó tot el contrari, per excés de públic, per a gestionar tanta gent. Tot i que teníem el tema de la restricció d'aforament al 50%, però jo penso que encara que hagueren tingut el 100%, hagueren omplit els teatres seguríssim. O, per exemple, este cap de setmana, en el cas del Teatre Principal de València, amb el bar que se tragó a todos los españoles, la producció del CDN, que va estar petadíssim. És a dir, que la bona notícia és que el públic de les arts escèniques és un públic prou fidel. Jo, per exemple, he anat al cine en més d'una ocasió i en el cas del cine pot ser per aquesta sobresaturació de les pantalles, no? I de poder trobar el cine a les tablets o a l'ordinador, no? O a la televisió. Sí que m'he trobat, malauradament, i és tristíssim, sales on jo i 4 persones més estàvem pràcticament a soles. Per tant, les arts escèniques pense que, bueno, hem d'estar molt agraïts perquè el públic està responent i això és fonamental per a les arts escèniques i per al nostre sector. Sí, yo retomando lo que has comentado de la cuestión digital y
la necesidad eminente del contacto entre el público y las compañías y los creativos y los creadores en las artes escénicas. Quisiera pensar como el título de la sesión es renovación o pandemia, quisiera pensar en positivo y pensar en esta renovación. Y sí que es cierto que si bien hubo una locura y un desconcierto al comienzo de esta situación de la pandemia, en la que lo digital parecía que estallaba de explosión, cultura y cultura gratuita, que también, y eso es otro tema yo creo muy importante, que también pues ha dejado, ¿no?, su punto y su huella ahora en el sector. Porque bueno, pues la gente tiene que vivir, evidentemente, de la cultura y tiene que vivir del teatro, pero pensando en positivo y pensando en la idea de renovación, esta digitalización, Roberto, no sé si consideras tú, yo creo, como bien dices, que no es, que nunca debe ser, evidentemente, una sustitución de la experiencia viva, pero quizás dé lugar a nuevos formatos que crezcan en paralelo a la presencialidad. Y me parece muy interesante la indagación en ambos aspectos. Por una parte, los nuevos formatos que está obligando esta presencialidad con restricciones de aforos, tanto en los escenarios como en los patios de butacas, pero también los nuevos formatos en artes escénicas, los nuevos formatos teatrales que están surgiendo desde el mundo digital. Yo estoy pensando, pues, en concreto en una experiencia no de ahora, pero bueno, ya ha comentado Adela, mi especialización es en el teatro del siglo XIX, el teatro británico del siglo XIX, y recuerdo el aparato del electrófono, el electrófono que nació a finales del XIX y vivió pocas décadas, apenas un par de décadas, y surgió también por una demanda social y un momento muy concreto en el que, entre otras cuestiones, pues no era tan respetable para la mujer asistir a las salas de teatro. Entonces se convirtió en el electrófono el aparato en el que o por el que ellas podían asistir en directo desde los salones de sus casas a funciones, escuchar a los actores. Se ponía un aparato en las salas, en Londres era en el Arun Theatre en concreto. Se ponía este aparato y a través de la línea telefónica desde sus casas podían escuchar en directo la representación. Esto fue respuesta a una situación social en Inglaterra, yo creo, en el caso en concreto de Inglaterra, en ese momento, y tuvo su vida y su momento, pero no deja de recordarme, por ejemplo, las situaciones en las que hemos escuchado el teatro por teléfono, por ejemplo, ahora, a lo largo de los momentos de confinamiento, iniciativas similares. Entonces, no sé, Roberto, ¿cómo ves tú esta necesidad, o a lo mejor ya no necesidad, sino esta sinergia entre los dos espacios en cuanto a nuevos lenguajes de creación escénica presencial y digital? ¿Es una oportunidad? ¿Puede ser? Bueno, primer pense que va a haver com una eclosió de lògica, va ser com un primer impuls, no? Una primera necessitat, però el problema que té a veure en la subsistència del sector és que aquests formats no generen diguem-ne, una indústria o un moviment econòmic suficient per a que el sector pugui sobreviure únicament d'estos formats. Jo penso, com has dit molt bé, que és com un treball en paral·lel, és un complement. Nosaltres, per exemple, dins del Pla Reactivem de l'any passat, en el moment més dur de la pandèmia, en abril, maig, vam llançar com dues iniciatives. Una era la gravació en format sonor dels 12 textos generats en el Laboratori Ínsula Dramatària, textos que se van gravar en juliol i que, de fet, avui mateix, ara, en aquest moment, en el Centre Cultural d'Esgae s'estan passant com a audició sonora, que és un experiment perquè l'audioteatre, com
libro, etcètera, normalment suposa un consum com en privat, no? En els nostres cascos i tal. I en SGAE s'està fent una audició d'estos textos gravats en format d'audioteatre en públic i he de dir que era un experiment i ha sigut una sorpresa perquè la gent ho està vivint d'una manera molt xula, no? Perquè és una escolta privada, però és una escolta en comunitat, no? De fet, persones cegues van anar el dimecres passat i van dir que, bueno, elles evidentment estan molt acostumades a aquest tipus de format, però sí que van dir que notaven en silenci la presència d'aquesta comunitat, d'aquest col·lectiu que estava en aquest pati de butaques. Això ho vam fer l'any passat, vam fer també un migmetratge de videodansa, Paradís, que se va gravar en 12 sales buidades per la pandèmia i que eren sales i que són sales que programaven dansa i on vora un centenar de ballarins i ballarines de tota la comunitat valenciana van fer un treball cinematogràfic. I sobretot ho van fer no només com a patrimoni cultural per al futur, sinó per a generar un impacte positiu i de feina molt important a més en desenes i en desenes d'intèrprets, de guionistes, d'autors, de directors, de coreògrafs. Però la veritat és que pense que això va ser una manera de mantindre viva la flama, però pense que són formats que, com has dit, són paral·lels, són complementaris, però no generen activitat econòmica com per a sustentar tot el sector. Aleshores, són coses que hem incorporat. De fet, nosaltres anem a continuar en aquest format d'audioteatre, anem a fer podcasts que s'estan escrivint ara mateix, podcasts de ficció sonora, peces de radioteatre, etc. Però el teatre, la producció teatral, el contacte directe amb el públic, això genera un nivell d'activitat. Les companyies teatrals, les sales que depenen d'aquestes produccions, d'aquesta exhibició, no poden basar tota la seva activitat en aquests formats digitals o alguns dels quals, com el que dius tu, o el tema de la ràdio, no? La radionovela, no? Que era una cosa que fa molts anys, no? Les nostres iaies, no? Se reunien a escoltar la radionovela, no? I això està bé, dona faena als intèrprets, als autors, als escriptors, als guionistes, però les arts escèniques necessiten d'aquesta activitat ja que se fa, com he dit abans, des de fa milers d'anys. Sí, lo que has comentado me ha recordado también en nuestro caso, en el caso del aula de artes escénicas, algunos de los retos en los que nos encontramos en su momento, en el momento de confinamiento y ahora, la continuidad de la pandemia. Evidentemente, por una parte, la programación, ¿no? que hubo un parón que luego había que reprogramar y reconstruir el compromiso con estas compañías. Por otra parte, nuestros talleres, los talleres de interpretación, tanto de danza contemporánea como de interpretación teatral que dábamos en la universidad, que tuvieron que hacerse online. Y ya es famosa la clase de Joshua Cienfuegos con una silla para los alumnos y nuestros del taller, es famosa ya entre ellos. Pero también hubo que adaptar los talleres y las muestras de los talleres que iban a verse dentro de la Matilde Salvador a formato audiovisual. Entonces sí que fue, yo creo, una oportunidad de trabajo diferente y siempre pensando positivamente en que, pues es otra forma de sumar, pero está claro que como dices, ¿no? Hay una industria y hay una industria teatral detrás, una industria de artes escénicas detrás que es muy difícil o prácticamente imposible sustentar desde únicamente el punto de vista o la perspectiva digital. Yo creo que quizás también estamos mirando en paralelo, a lo mejor, no lo sé, la evolución del libro impreso y el libro electrónico, que conviven precisamente porque uno alimenta al otro, yo creo, a nivel de públicos y a nivel de circunstancias y de industrias. Sí, però per continuar en este discurs no positiu que has dit tu, això demostra també com l'alta capacitat dels professionals
de la cultura en general i de les arts escèniques per adaptar les activitats al context pandèmic. No d'adaptar-les únicament per inventar o explorar nous formats, sinó ja des del format presencial i sobretot per una cosa que crec que ha de quedar meridianament clara, que és que la cultura és segura i això no només és un eslògan, no?, que queda molt bonic i tal, no?, sinó que és que s'ha demostrat realment que els espais culturals són segurs. I són segurs perquè els professionals de les sales, les companyies, han implementat amb molt d'èxit la normativa sanitària pel que fa a la distància social, a l'ús de mascareta. El públic de les arts escèniques és un públic molt civilitzat, molt disciplinat, molt atent a les normes i això significa que, bueno, podem comprovar-ho en la pràctica, que pràcticament no ha hagut brots d'infecció dins de la cultura. En tot cas, el risc d'infecció se produeix més abans i després de l'acte cultural, ja siga pel desplaçament o pel consum en hostaleria, etc. És a dir que, bueno, la bona notícia és que nosaltres, per exemple, en Rialto i en Principal, però no és perquè sigui una invenció nostra, ja en lo dels avisos de quan comença l'obra hi ha un moment que diguem benvingudes i benvinguts a un dels espais sanitàriament més segurs del món, un teatre. I ho diguem en moltes ganes, bueno, i en altres sales a les que jo vaig molt sovint, sales privades, xicotetes grans, els avisos van una miqueta en aquesta direcció. És una necessitat també de crear comunitat amb els espectadors i dir que la cultura de sempre, la cultura presencial, és segura. I és segura perquè els professionals la fan segura i, evidentment, perquè una sèrie de persones assegudes en un pati de butaques quietes i en silenci generen poc de risc de cara als contagis, no? O sigui que jo veig per ahir coses molt positives. Per això la fidelitat del públic fa que les sales estiguen plenes, no?, de gent, en la qual cosa, quan tornem a la quasi normalitat, jo pense que, bueno, soc positiu i tinc esperança de que les arts escèniques, a més, d'això m'agradaria parlar, les arts escèniques són a més una vacuna espiritual en temps de pandèmia. Sí, volviendo a lo que comentas de la presencialidad, que es evidente, ¿no? Que yo creo que tanto público como compañías necesitamos y es un elemento fundamental de las artes escénicas. Quería preguntarte, Roberto, ¿qué consideras dentro de las nuevas prácticas o las nuevas dinámicas que se han insertado ahora en esta extraña normalidad o no normalidad que vivimos? ¿Cuáles consideras que han venido para quedarse? Si es que hay alguna de las que han venido, de las que tenemos ahora que ya han venido para quedarse, de estas nuevas prácticas. Bueno, per exemple, per això ja estava com latent. El que passa és que la pandèmia ha accelerat aquestes dinàmiques, no?, que tenen a veure en la digitalització. El que passa és que està per veure si això realment és efectiu. El tema del teatre gravat. El tema del teatre gravat o en streaming, les plataformes que tenen espectacles no gravats, el fet que aquesta gravació siga en bona qualitat per a que tu pugues tornar a revisar determinats espectacles, el tema de l'streaming, però de l'streaming com a complement de la funció presencial. Nosaltres, per exemple, en la dansa València recuperada de novembre de l'any passat, de la que no vam fer en abril, la gent anava a veure l'espectacle a les sales, però en paral·lel fèiem una retransmissió en streaming en 2 càmeres, fins i tot en les sales grans com el Principal o el Rialto, en 3 càmeres, i qualsevol persona podia veure aquest espectacle des de qualsevol lloc del món, i pense que és una manera d'ampliar públics. El que passa és que, evidentment, tot i una planificació cinematogràfica més que solvent, l'experiència no és la mateixa. I pense que això és una manera de divulgar, no?, o de difondre les arts escèniques que se quedarà, i de fet
A València, per exemple, hi ha una plataforma llançada des del Festival Russafa Escènica, Staging, que tracta de crear com ese Netflix, no?, de les arts escèniques que poden, bueno, pues poden ajudar, poden donar un impuls o augmentar com la curiositat o les ganes després, a lo millor, d'anar al teatre a gaudir d'aquesta mateixa experiència. I el tema bueno, en el nostre cas, el tema de l'audioteatre, pense que és un format que és prou interessant. En aquest cas està clar que és un format absolutament digital, tot i que estem fent el que vos comentava d'ESGAE, i pense que també és una manera mixta, és a dir, una cosa que ja està gravada però és consumida de manera col·lectiva, no?, en un moment donat, en un teatre. Bueno, pense que som o l'impuls cap a la videodansa, que també hem viscut això ha reviscolat, no?, i crec que és una bona notícia també per a hibridar les arts escèniques amb el món audiovisual, no?, els realitzadors, amb els ballarins, amb els coreògrafs, l'espai físic, les sales, per exemple. Pense que són formats que segurament continuaran més enllà de la pandèmia desenvolupant-se. Y quizás se me ocurre que quizás esto pueda dar lugar tal vez a nuevos profesionales o a nuevos roles dentro de la profesión. Yo mirando también, preparando y revisando cuestiones para la sesión, me encontré con una iniciativa muy, muy interesante en la Academia de Teatro y Digitalidad en Alemania, que bueno, ya ha estado asesorando muchas de las entidades europeas en todo el proceso de la digitalización de las artes escénicas. Y este diálogo entre diferentes quizás disciplinas que podrían ser ahora más que nunca complementarias, me parece muy interesante en la cuestión de posibles nuevos roles, posibles nuevas profesiones dentro del mundo de las artes escèniques. Sí, perquè no deixen de ser també com produccions, no? Per tant, tota la part de gestió, tota la part organitzativa, no? No només la part creativa, la part artística. Pense que és interessant, no?, que s'incorporen persones. L'altre dia, per exemple, que Josep Policarpo donava una sessió en el màster de gestió cultural respecte al tema de creació de nous públics per a les arts escèniques. I jo posava en valor a aquests alumnes que no són dramaturgs, ni actors, ni directors, sinó que són persones que venen del món o que tenen aquesta vocació cap a la gestió. Necessitem d'una manera urgent aquesta mirada des de la gestió, des de la producció, perquè tots, pràcticament, molts gestors, productors, venedors, distribuïdors d'una generació anterior, de la meua i algunes anteriors, són persones que venen d'haver creat una companyia, de ser actors, de ser directors, de ser dramaturgs, i necessitem també aquestes figures, no?, que són, en definitiva, les que creen indústria i que en altres activitats culturals o indústries culturals, com per exemple l'audiovisual, el cine, la televisió, tot això està molt més estratificat, no? I en les arts escèniques, per aquest caràcter, no sé com dir-ho, més artesanal, més de família, més xicoteta, doncs aleshores, bueno, aquestes noves professions, pense que a partir de la digitalització poden incorporar-se i poden enriquir, ¿no?, lo que és la nostra indústria. Sí, claro que sí, totalmente de acuerdo. Vamos. Y a nivel de público, has comentado también la importancia de la fidelización del público presencial y ahora estábamos hablando de la posibilidad de nuevos públicos. ¿Cómo ha sido o cómo habéis notado la evolución de este público en este abanico de marzo 2020 a marzo 2021, tanto desde el punto de vista de la presencialidad como desde el punto de vista de los nuevos formatos? Ya parece que el teatro radiofónico y las iniciativas que estáis realizando en ESGAE dentro de Ínsula Dramataria están teniendo muy buena acogida. Entonces me pregunto, ¿cuál está siendo la evolución del público? ¿Es el mismo público que navega en diferentes formatos?
se está captando un público nuevo interesado en otros formatos, fidelizando el público anterior? Bueno, la meva percepció és que sí que és el mateix públic que tenia ganes de tornar a les sales, però en el nostre cas sí que hi ha un element una miqueta traumàtic i ja que parlem de públics, i tu això ho coneixes molt bé perquè has sigut companya de viatge d'aquest projecte, és que, per exemple, un projecte com Habitem el Rialto l'hem hagut de posar absolutament en pausa perquè una de les branques més importants d'Habitem el Rialto era la part docent, no? Era la part dels alumnes de secundària, també de la universitat. Aleshores, bueno, com l'impacte de la pandèmia en l'educació ha sigut tan heavy, nosaltres hem hagut d'hivernar absolutament el projecte Habitem el Rialto. Esperem la temporada que ve tornar a recuperar. És a dir, que ens hem llançat bàsicament a obrir les sales, a esperar que vinguera el públic d'una manera natural. El públic ha vingut, aquesta és la bona notícia que comentava abans, però hi ha tota una sèrie de qüestions paral·leles, més enllà de fer una programació, una exhibició i esperar a que el públic entre al pati de butaques, que té a veure en totes aquestes dinàmiques de crear comunitat, de connectar, en el cas del Rialto, tota una sèrie de produccions, de processos de creació amb una comunitat que eren pràcticament co-creadors d'aixòs processos, i tot això s'ha quedat ahí latent, i per a mi sí que ha sigut una miqueta dolorós i frustrant el que aquest projecte s'hagi quedat pues això, no? En pausa. En el cas de les arts escèniques vinculades al públic més infantil, encara ha sigut més traumàtic perquè, clar, els col·legis no han fet ni estan fent activitats extraescolars, per tant, les sales, les companyies amb propostes de teatre per a xiquets i xiquetes, ahir sí que la baixada ha sigut absolutament espectacular, no? Pràcticament un 80% de les activitats culturals infantils s'han perdut i costarà recuperar-les, perquè això té a veure amb el fet que aquest públic potencial més vinculat al món de l'educació vulgui tornar al teatre. És a dir, que tenim llums i ombres en aquest sentit. Sí, en nuestro caso, por aportar la visión del espacio del aula de artes escénicas en la Universidad de Valencia, efectivamente, en cuanto abrimos la Sala Matilde Salvador, percibimos la necesidad del público de volver a la sala. De hecho, también, bueno, trabajamos con un aforo muy reducido y tenemos pleno prácticamente todos los días de función, y con gente deseosa de poder ver los espectáculos y no pudiendo entrar en la sala pues por falta de tiempos, ¿no? Y de espacio, porque no tenemos aforo suficiente. Y sí que es cierto que también hemos tenido que dejar en un impasse el proyecto del Club de Debates en Artes Escénicas, que no lo continuamos de la misma forma que lo continuábamos o que lo realizábamos en años anteriores, con sesiones con invitados y con debates de mucha más enjundia, que bueno, recordaréis los que habéis estado allí que en ocasiones hemos estado hasta más de una hora dentro del espacio y nos ha tenido que venir a recordar la seguridad de la nao que teníamos que salir. Ahora, evidentemente, bueno, pues eso se ha reducido también muchísimo y prácticamente pues tenemos tiempo para que las compañías presenten muy brevemente su espectáculo, prácticamente 15 minutos, algún comentario del público, y es algo que también que se echa de menos y que no solamente desde el punto de vista o desde la institución, sino sobre todo desde el punto de vista del público y de las compañías que reciben una alimentación o una retroalimentación hacia su espectáculo que siempre es muy enriquecedora y necesaria, evidentemente. Sí, totalment d'acord, perquè és el que comentàvem, no? Més enllà de la pura exhibició està tot això, tota aquesta constel·lació, no? Que, com dius tu, retroalimenta, no? I enriqueix molt l'experiència teatral. Nosaltres, per exemple, hem mantingut, en el cas del Rialto, les matinals del dimecres, lògicament eren menys espectadors,
Hi havia col·loqui postfunció, però també aquest col·loqui per qüestions sanitàries havia de ser més breu i això, doncs, bueno, tens la sensació de que no estàs a plena potència en tot això, ¿no? que enriquís l'experiencia teatral. Y Roberto, en cuanto a protocolos, porque trabajamos todos con nuevos protocolos y son protocolos que se renuevan y que se renuevan con las nuevas medidas que vienen cada vez, tanto protocolos de aforo como protocolos de seguridad. Me preguntaba cómo está siendo la respuesta tanto desde vuestra experiencia, tanto de la profesión como del público. Bueno, és una miqueta el que comentava abans. Jo penso que el sector... és veritat que ha sigut com un aprenentatge a marxes forçades i un element important ha sigut el fet de compartir, per exemple, en els primers moments, en el nostre cas, no, amb la red de teatros i de titularitat pública, no, hi havia una efervescència de cara en molta casuística més molt diferent, perquè no és el mateix una sala gran que una sala xicoteta. Estaven compartint protocols, estaven molt atents, evidentment, a les consignes que es donaven des de les conselleries de Sanitat o des del Ministeri, no, de Sanitat. Aleshores, bueno, per això dic que ha sigut un aprenentatge a marxes forçades. Finalment s'han pautat com una sèrie un decàleg de coses molt bàsiques que jo pense que des de les sales, des de les companyies, tot el món ha implementat molt bé. Com deia abans, pense que el públic de les arts escèniques és un públic molt disciplinat, molt civilitzat i molt atent a seguir aquestes pautes. I en el nostre cas, a més, la cosa se complicava perquè nosaltres tenim un nivell de producció molt gran i això implica molts artistes assajant tots els dies en els espais d'assajos. I ahir hem passat de fer proves PCR cada 3 setmanes a fer-les cada 2 setmanes, a fer-les ja en els últims temps una cada setmana en espectacles que potser estaven 4 o 5 setmanes amb exhibició. Ahir, per exemple, ha sigut molt, molt, molt important l'acompanyament, per exemple, del sector professional, en el nostre cas especialment l'Associació Professional d'Actors i Actrius, que ens ha ajudat moltíssim, que ha tingut com un acompanyament crític també, no? De cara, perquè els seus associats com a intèrprets eren els primers interessats per a poder treballar en condicions sanitàriament segures. Aleshores, bueno, hem après, ens hem equivocat. Encara me'n recorde quan el senyor Simón, no, al principi comentava que la mascarilla no era en absolut necessària i, clar, sobre la marxa hem vist que no ha sigut així. O sigui, que ha sigut una miqueta prova-error, però dins de les equivocacions jo penso que bueno, entre tots hem aconseguit com generar aquesta cultura segura, no? A base de tot això que estava comentant. Yo, para aportar la experiencia de la universidad y de los alumnos de los talleres del aula de artes escénicas de la universidad, bueno, quiero destacar que, a pesar de no ser profesionales, ellos, la grandísima profesionalidad con la que están trabajando desde comienzo de curso, porque no solamente ensayos, sino ensayos y funciones, las están realizando con mascarilla. Y están trabajando y bueno, no hemos tenido afortunadamente ningún problema hasta ahora y yo creo que gracias a la grandísima responsabilidad evidentemente de ellos y de los profesores, ¿no? Que acompañan los talleres, pero están haciendo un esfuerzo grandísimo para trabajar dentro de todos estos protocolos, ¿no? De nuevos que, como bien dices, pues estamos aprendiendo de ellos. Sí, bueno, i anem a poc, vull dir que jo espero també la vacunació és la gran esperança i espero que l'estiu siga com una frontera i que la temporada que ve, pense que en el cas del públic potser la mascareta va ser un element que hem d'incorporar durant un temps, més segurament del que pensem, però bueno, si tenim a un número a un índex de població vacunada molt gran, segurament això marcarà un abans i un després en tot este infern, no? que estem vivint.
hemos hablado también, ha salido en alguna ocasión dentro de los comentarios la cuestión económica, la cuestión de la industria y de los grandes problemas que está sufriendo el sector a nivel económico. Se han publicado diversas ayudas por diferentes instituciones. ¿Cuáles son o consideras, cuáles son la gran problemática del sector a nivel económico? Siempre pensando en positivo. Sí, dentro de la posibilidad de la renovación más que de la pandèmia. Sí, però és cert que la pandèmia ha provocat una contracció econòmica generalitzada i això, lògicament, repercuteix en la cultura, que ja de per si és un sector prou fràgil i precari. Jo crec que les institucions, almenys en la Comunitat Valenciana, sí que han fet i estan fent i faran un gran esforç a molts nivells, a nivell, per exemple, dels diversos plans no específics, com el Pla Reactivem, que comentava abans, el fet de no suspendre o, en tot cas, recol·locar les funcions suspeses, el fet d'ajudes extraordinàries, el fet d'incrementar, l'any passat, per exemple, des de l'Institut Valencià de Cultura, se va incrementar d'una manera significativa les ajudes al foment de les arts escèniques. Enguany s'ha mantingut aquest increment. El fet de flexibilitzar la justificació d'aquestes ajudes, altres ajudes que venen des de fora, com per exemple el plan Resistir, que és un plan molt important que s'ha llançat des de la Generalitat Valenciana i que els ajuntaments, per exemple, estan ajudant a complementar. Però si hem de ser realistes, és veritat que tot això són ajudes, però no poden compensar la debacle tan bèstia que s'ha produït no només en el sector de la cultura, sinó en tota activitat humana. Aleshores, jo crec que les institucions han d'estar per ajudar, evidentment, però el més important és recuperar l'activitat i que el sector torni a recuperar aquest to, aquesta activitat, que és la que generarà segurament els ingressos necessaris i que les ajudes simplement és per a no morir, no? Per a mantindre el pacient viu i una miqueta més que viu i per a que agarre força y después pueda caminar a soles. Pues parece mentira, pero ya hemos pasado los 3/4 de hora de conversación. Entonces he visto por aquí a Adela que estaba encendiendo pantalla. No sé si antes de dar pie a las preguntas, si las hay dentro del chat, Roberto, quisieras a lo mejor resumir en una frase tu posible respuesta a renovación o pandemia, que yo, estoy seguro que va hacia la renovación, pero pensando siempre en el futuro de las artes escèniques. Sí, evidentment renovació, i també hem après, comentava abans, no, que la cultura és ara més que mai una vacuna espiritual. Pense que és l'única vacuna sense contradiccions, sense contraindicacions, sense efectes negatius, no provoca trombos, més bé provoca benestar general i a més activa regions del cervell que normalment estan adormides i la seva inoculació és indolora i en el cas de les arts escèniques a més se fa en comunitat, és a dir, que reforça el sentiment de col·lectivitat. I, per tant, és una vacuna contra moltes malalties en temps de pandèmia, contra la soledat. Pensa ara que estem, per exemple, en campanya electoral madrilenya, també és una vacuna contra la crispació, contra la polarització, perquè genera coneixement, genera reflexió, posa en qüestió el pensament únic i això és important, per això els totalitarismes sempre han volgut silenciar la cultura i, per tant, diguem com a hashtag que la cultura és necessària i, a més, ara la cultura és segura. Estupendo. Pues muchísimas gracias.
Muchísimas gracias por la conversación tan agradable, tan Gràcies enriquecedora. als dos, a Laura i a Roberto. Jo sí que volia traslladar algunes preguntes. Hi ha una pregunta ja del públic de Juan Pérez, que es demana, crec que és una cosa de la que ja heu parlat, quines mesures aplicades durant la pandèmia considereu que van a perviure en el futur i van a modificar la manera en què consumim teatre? La pregunta, jo crec que ja l'heu un poquet abordat en la qüestió de les mascaretes, però si penseu que altres mesures que s'estan aplicant ara es mantindran en el futur en el teatre. Bueno, dependrà una miqueta del context sanitari. Jo pense que hi ha un desig de tornar realment a aquesta normalitat i a aquest ritual que és anar a un teatre, seure tranquil·lament i ara la gent, si torna al teatre és perquè té molta confiança. El que passa és que hi ha una sèrie de filtres, la presa de temperatura, etc., que jo crec que ja hem interioritzat i si haguera de continuar jo penso que no seria massa traumàtic, però verdaderament tots volem alliberar-nos una miqueta d'aquestes aduanes que hem de fer fins a arribar a la butaca, no? I també d'aquestes butaca sí, butaca no, que genera que estiguem una miqueta més distanciats. Yo, por añadir, sí que recuerdo la primera experiencia que tuve cuando entré en un teatro post-confinamiento y el grandísimo silencio que se notaba dentro del público en el patio de butacas. Yo no sé si era la primera vez que muchos entrábamos en un teatro, pero el sentimiento de desnudez como público, donde ya no eras una parte de una masa, sino que notabas en las butacas vacías a los lados, ¿no? Entonces yo sí que espero que eso no se mantenga. Sí que espero que podamos volver a la normalidad del uso de un patio de butacas, como yo creo que nos gusta a todos. Pero desde luego también considero que sí que evidentemente va a haber muchísimos cambios en las formas en las que consumimos teatro y en las formas en las que concebimos el teatro en sí. Sí, jo crec que tots pensem en aquesta proximitat que s'ha perdut, no? En el que passa també en les butaques. Ho trasllado una altra pregunta. La pandèmia dificulta l'organització de grans actes en les quals el risc sanitari és major, la qual cosa potser afecta en menor mesura els espectacles més xicotets. Potser siga aquest un bon moment per a donar més iniciativa a projectes petits com grups de teatre i dansa de barri o petites companyies. Penseu que això canviarà, diguem, les estructures o la grandària de les, no sé, l'estructura de les obres o la posta en escena, la posada en escena? No, jo penso que no. El que passa és que sí que és cert que aquests formats més reduïts segurament s'han potenciat i és interessant que entren en força i que acompanyen en el futur a aquest gran format, no? de sales grans, de l'òpera, de teatres grans. És a dir, jo penso que no és substituir una experiència per una altra, sinó que és complementar-la. Sí, yo estoy totalmente de acuerdo, vamos. Considero que sí, que hay una ebullición de pequeños formatos y parece que hay un semillero de necesidad también, creo yo, de estos pequeños formatos o pequeñas compañías de estar presentes, pero que es indiscutible que tienen que estar en paralelo con otros grandes formatos que han estado y estarán. Creo que uno se nutre del otro y los públicos están ahí también para compartir ambos. Yo creo que también como estamos en este escenario distópico, estamos un poco imaginando posibilidades de todo tipo que podrían suceder, ¿no? Y un poco desde la parte positiva, que serían estos grupos de teatro que actúan detrás de las vitrinas, ¿no? de unas tiendas en París, o el ballet de l'Opéra Garnier que sale ahí afuera a las escaleras y se ponen a actuar ahí por una huelga. Pero en cualquier caso, cualquier tipo de expresión o de espacios que cambian, pues, malauradament per la pandèmia, no? Però que no sap mai si d'aquestes coses pot ser alguna cosa positiva. Una altra pregunta. La pandèmia, malgrat la crisi, a tots els nivells ha sigut un context en molts casos que ha afavorit la creació i la innovació artística. Quina repercussió ha tingut aquest escenari pel que fa a les arts escèniques? És un poc el que he comentat jo també, però bé, si voleu comentar alguna cosa.
No, ara m'estaven recordant, per exemple, d'un format pandèmic prou interessant que en algun festival, per lo que comentaven de l'espai públic, que és companyies de dansa que actuaven en el carrer o en una plaça i el públic estava a les balconades, no? El públic estava en realitat a les seues cases eixint a la balconada, com l'època que a les 8 aplaudien, no? Però en aquest cas per a presenciar un espectacle de dansa. Això és una cosa que va fer no sé qui i a la setmana següent ho estaven fent tots els festivals del món. Bueno, pues pense que això se podria repetir en el futur, perquè és una altra manera de connectar-te amb les arts escèniques d'una manera imaginativa, diferent, però on encara està el valor de la creació escènica presencial. De hecho, el otro día vi en la televisión un programa que estaban hablando se están poniendo en marcha iniciativas de obras de representaciones y de conciertos en las terrazas de los edificios a raíz de la pandemia. Si en Madrid o qué grupo, qué productora están empezando, bueno, no sé yo, los vecinos, ahí tendrán un problema de comunidad, pero bueno, la cuestión es que están haciendo este tipo de formatos en los que uno siempre ha pensado, ¿no? De hecho, yo este verano estuve en algún concierto, en algún terrado, ¿no? Un poco sui generis y sin permisos, pero que esto no salga de aquí, pero claro, un poco cómo el buscarte la vida hace que de repente pues uno imagine distintos tipos de posibilidades, ¿no? Para bien y para mal. Otra pregunta que crec que ja s'ha abordat, jo crec que és la primera cosa de la que heu parlat. La pandèmia de la Covid-19 ha obligat a adaptar els formats artístics a la nova situació. Un bon exemple d'això és l'obra La benvinguda d'Assaig Grup Teatre, en la qual mesclen el format teatral i cinematogràfic d'una forma original. En quina mesura aquestes noves formes d'entendre i representar la cultura possibilitades per internet han vingut per a quedar-se? No? Aquesta qüestió híbrida, no? Que heu comentat de què passa si combinem diferents possibilitats, el teatre en viu i en directe, però també híbrid amb el streaming o amb la... En fi, no sé, fer aquestes coses de... No sé, què penseu? Bueno, pense que el temps dirà de tot això que quedarà de veritat. Que quedarà. Per això comentava que la força de milers d'anys ballant i fent teatre davant dels altres, això pense que està en el nostre ADN. Aleshores, totes aquestes coses crec que són interessants, però d'aquesta experiència en concret jo vaig estar en la Matilde Salvador i en el col·loqui postfunció. La gent estava contenta, però també estava esgotadíssima i una miqueta com en ganes de tornar a fer teatre com sempre. Vull dir que va ser una experiència també prou heavy, ¿no? En ese sentido. Sí, yo creo, si me permitís, que también como público del experimento de Assaig, que fue un gran reto tanto para la dirección como para la creación, como para los alumnos. Creo, y siempre pensando en la renovación, siempre pensando en un futuro positivo, que es una oportunidad única para asentar la necesidad que tenemos todos del teatro presencial, pero también para experimentar. Y para experimentar, y como muy bien dice Roberto, para ver qué es lo que el tiempo dice que se puede quedar o que no se queda simplemente pues porque, como os comentaba yo del electrófono, ¿no? Bueno, pues tuvo su momento y ya, queda ahí para una historia del teatro y una historia de la humanidad y de la creación cultural. Entonces, yo creo, siempre pensando en cómo aprender de forma constructiva de esta situación. Sí que me gustaría, y creo que es un deseo de todos, ¿no? Que sí que se asentara la práctica dentro de, como dices muy bien, de la presencialidad y del contacto, pero no perder la oportunidad de la experimentación. Sí, yo también estoy un poco en ese sentido. Es decir, es verdad que el vivo y el directo y el contacto es fundamental, ¿no? El directo es el directo y el teatro es fundamental, ¿no? De hecho, es la gran diferencia también entre el teatro y el cine. Pero bueno, si hay posibilidades de hacer cosas distintas, ¿no? Y esto hay que verlo de manera positiva, si hay que ver algo positivo de esta situación, pues que sea eso. Otra pregunta que s'han llançat. Roberto, ¿podries explicar un poc més en què consisteix el programa Habitem el Rialto? Quan considereu que podrà tornar? Bueno, com deia abans, espero que la temporada que ve, la 21-22, recuperem una miqueta aquestes dinàmiques.
Bueno, bàsicament és un programa que a partir de les produccions del Teatre Rialto generen tota una constel·lació d'activitats on cada producció és com activadora de tota una sèrie d'activitats, de reflexió, de debat, de coparticipació, de crear realment una comunitat d'espectadors. Ja el fet d'utilitzar el verb habitar, que no és jo compro una entrada i vaig a presenciar un espectacle, sinó que jo habite aquest espai, aquest espai d'alguna manera és la meva casa, és un espai meu. Si no és per fer publicitat, però si entreu en la pàgina web de l'Institut Valencià de Cultura, en Arts Escèniques en Projectes, i cliqueu en Habitem el Rialto, veureu un resum de totes les coses que hem fet, on d'alguna manera empoderem als espectadors per a que no siguin consumidors passius, sinó que siguem part d'este viatge de les arts escèniques. I Laura, a més, i la Nau ha sigut companya de viatge en algunes d'aquestes experiències. Sobretot per una cosa que trobo que és molt xula, que complementa molt bé que ens complementa molt bé a tu i a mi, Laura, per dir-ho d'alguna manera, i és que pense que la universitat és el lloc per a pensar el món i l'art és el lloc per a crear el món. Aleshores, ahir tenim un tàndem molt, molt interessant, i en els clubs de debat precisament hi havia especialistes vinculats a aquesta producció i nosaltres aportàvem gent de l'equip artístic. Aleshores, per això els clubs de debat eren tan interessants. Sí, como aportar a la información que estaba comentando Roberto, nuestra parte del aula de artes escénicas dentro del programa de Habitem el Rialto era trasladar estos clubs de debates que realizamos en la Matilde Salvador, o con los montajes de la Matilde Salvador, pero en este caso con los montajes del Rialto. Entonces, pues acercábamos especialistas, no únicamente en las artes escénicas, sino especialistas en los temas sociales o históricos que se trataban dentro de las obras de teatro, siempre partiendo de los grupos de investigación que están trabajando sobre esos temas concretos dentro de la Universidad de Valencia. Y sí que es cierto que se generaban unas dinámicas muy interesantes en la relación entre la investigación en cualquiera de sus vertientes, tal cual historia, comunicación, incluso artes escénicas y lo que eran las propuestas de las compañías. Exacto. Bien, no sé si alguien más se lanza, si voleu fer un comentari, una participació més. No sé si voleu añadir alguna cosa i ja tanquem el webinar d'aquesta vesprada. I si no, simplement agrair-vos a Laura, a Roberto la seva participació i bé, pensar que aquesta pandèmia ha sigut un terratrèmol total per a la cultura, però que estem així i no sé, i continuarem així. No sé si Irene està donant les gràcies també. Y bueno, pues eso, aquí estamos, ha sido una sacudida, yo pasé del valencià al castellà, ha sido una sacudida total, pero bueno, resistiremos, como la canción del dúo dinámico y la película de Atame, de Almodóvar, resistiremos y bueno, y aquí estaremos. Y ojalá, evidentemente, yo también pienso, como estoy de acuerdo con vosotros, que no se puede perder, es imposible que se pierda esa cercanía y ese contacto sinestésico, visual, olfativo, casi táctil, con los actores, con la escena, incluso con el vecino de al lado de la butaca. Y bueno, y habrá que ver cómo se encauza y qué es lo que sucede. Estamos también en un momento un poco incierto. Todos tenemos la esperanza de las vacunas, efectivamente, porque es lo que nos queda. Pero el teatro es, como bien ha dicho Roberto, es la mejor vacuna, Es la mejor vacuna y, bueno, recordar que los espacios culturales, ya sea salas de teatro, de cine, de danza, de ópera, son seguros, son mucho más seguros que, en fin, bueno, no voy a decir nada de la hostelería, que también están fatal, pobrecitos, pero bueno, el caso es que, bueno, pues hay que continuar yendo a las salas sin ningún problema y sin miedo, porque bueno, pues hay toda una serie de medidas de seguridad que nos dan que nos hacen que se impulse, que el público vuelva a las salas y además que vuelva con ganas, que tornen ganes.
I sobretot perquè l'experiència escènica és irrepetible, és a dir, és veritat que les companyies repeteixen la mateixa obra, però l'experiència, vull dir que la pel·li, lo que el viento se llevó, sempre Clark Gable ho farà igual, ho farà exactament igual en cada projecció, però cada representació, no només per lo que fan els intèrprets damunt de l'escenari, sinó per la palpitació que sents del públic aquest dia, ho converteixen en una experiència irrepetible i efímera en el bon sentit de la paraula. Com les classes, com el que passa a les aules, que en realitat per a nosaltres com a docents també estem en una situació difícil, perquè per a mi les classes online són classes enlatades, que no hi ha un moment màgic també en aquest feedback i en aquesta relació amb els estudiants, en aquest cas, però amb el públic, és important, és el moment és important, sí. Sí, perquè imagina't que ara diguem, Laura i jo, que en realitat tot el que hem dit ho havíem gravat este cap de setmana. I vos hem enganyat. Jo en un teatre no podria. Estava preparat. En realidad es un debate, ¿no?, que se puede trasladar a otros ámbitos, evidentemente. Pero yo, por ejemplo, cuando doy clases estoy haciendo teatro también. Bueno, y Laura también. Sí. Tenemos todos esos ojos que nos miran y tú tienes que activarte para introducir los contenidos, pero tienes que hacerlo con gracia y con salero, incentivando la atención. Es complicado. Entonces, al final, y es un momento que es performativo, en realidad. Pues, si voleu, y si no, ya tanquem. Sí. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies per aquesta iniciativa i per convidar-nos. A todos. Ha estat molt interessant, Sí, muchísimas gracias. Un placer siempre. Un placer.